Les seves infraestructures, sobretot, els ha tirat endavant i els ha impulsat per convenciment des de la societat civil, per iniciativa ciutadana i també sempre pensant en clau econòmica i en clau social. No només pensant en lògica i en dinàmiques polítiques. Moltes gràcies, enhorabona pel centenari, a tots els alcaldes que avui ens heu volgut honorar amb la vostra companyia. Hi ha molts projectes que ja em consta que esteu batallant i que teniu molt d'interès en que s'orientin. Estic convençut que aquesta legislatura serà decisiva des de molts punts de vista que garanteixi que continuem sent una companyia. Però no sé com tornarem. Molt bé, sí, que vagi bé,